Per nosaltres és un plaer poder tornar aquí al balcó amb tota la nostra afició. És un luxe poder repetir. Sí que és veritat que fa 2 anys amb la pandèmia no vam poder sortir, llavors ho hem agafat amb moltíssimes ganes. Després d'una temporada increïble, que des del principi ens va posar ja en primera posició. L'Europa està més viu que mai. L'Europa no només és història, que és molta, però no només és passat, sinó és present i té moltíssim futur. I entre tots hem de fer que l'Europa segueixi creixent, perquè l'Europa està molt viu, de veritat. Tothom es pensa que l'Europa és història, però és història i és futur. Llavors, des d'aquí, no només els jugadors, sinó les entitats i els nostres aficionats hem de fer continuar creixent, perquè l'Europa ha d'aspirar encara a coses més maques i més ambicioses. Des d'aquí, donar-vos les gràcies a tots. Per nosaltres és un orgull poder compartir amb vosaltres aquest títol de Lliga i poc més. Ara toca celebrar-ho. Visca l'Europa i visca la Vida Nacional! Un día la copilota